per a comentar alguna cosa. En primer lloc, sí que comentar que respecte a pressupostos reals, aquests dos últims són dels més reals que ha hagut en aquest Ajuntament perquè s'ha executat el 85-90% de pressupostos. Pocs ajuntaments tenen uns pressupostos tan reals com per executar un 85-90% de pressupostos. I respecte a les propostes que als futurs pressupostos de l'any que ve facin els grups, estàvem esperant a aquest plenari per a veure quin esborrany ens passem. Poques alegries es poden permetre i poques propostes ens podran proposar perquè ja veuran que no n'hi haurà massa euros a banda d'aixòs 113.000 que si al final s'aprova el de residus tindrem al no aprovar-se l'altre. Nosaltres, sincerament, esperàvem dels grups de l'oposició un vot responsable de cara a la ciutadania de Pedreguer o una alternativa factible, i no altres mesures, a la proposta del govern municipal. Però això es veu que és la diferència entre una oposició amb falta de propostes i d'idees i una oposició constructiva preocupada per la ciutadania i no pels rèdits electorals. Com a exemple, m'agradaria esmentar quan es va aprovar el cadastre, que estava en l'oposició, el bloc, sí que es va presentar per part de l'oposició un estudi detallat per a poder anar reduint l'IBI durant 10 anys fins a quedar-se en aquest 0,56 que ha estat congelat fins ara. Realment, ja us comente que ens hauria agradat que s'haguessin aprovat les dues que tampoc significava. Ja hem comentat que no arribarà a el que proposàvem a alcançar totes les pujades que hem comentat que apareixeran. No només pensem que s'enganyen al no només no permetre l'aprovació d'aquestes pujades, sinó també per no aportar propostes factibles per poder afrontar aquesta anualitat en què les despeses s'han multiplicat per motius aliens al govern municipal. Ja ho hem explicat, quines són les despeses que s'han multiplicat. Espero que facin entendre o farem entendre entre tots al veïnat que amb aquesta decisió perillen moltes subvencions i a totes les entitats del poble, comissions de festes, de Sant Blai, de Reis, entitats culturals, socials, el que s'està fent és demanant més diners per a enguany, se'ls haurà d'explicar que potser el que n'hi ha és menys diners per a enguany perquè no n'hi ha. Que potser no puguen ni mantenir les subvencions que reben. Mentrestant, des del govern autonòmic no és que ajuden, tampoc ajuden massa perquè també ens retallen els projectes previstos en educació i en la residència mentre s'estan subvencionant entitats de Madrid o entitats que van contra la llei lingüística o estan donant suport en qualitat de playa de Madrid, trobo jo, a Ayuso mentre es retallen en altres qüestions. Serà difícil d'explicar perquè la gent no s'ho explica. Respecte al romanent, ja ho ha dit Ferran, el romanent passarem el millor 100.000 euros que gràcies a tenir romanent durant aquest any, ho saben vostès que han aprovat modificacions de crèdit, gràcies a aquest romanent s'han pogut pagar. Però és més llarg d'explicar.